La llengua també ha entrat als comerços de la mà del Servei de Català d'Olot, Òmnium Garrotxa i l'Associació de Comerciants d'Olot amb la segona edició de la campanya Endevina-la. En total hi formen part 92 establiments i s'han editat 112 cartells. A tots els comerços hi ha butlletes on escriure la solució dels jeroglífics i tothom hi pot participar tantes vegades com vulgui, això sí, mentre resolgui jeroglífics diferents. La primera edició es va fer abans de la pandèmia. La participació va ser de rècord, amb 7.000 persones. Quan ens la van tornar a proposar ens va agradar molt perquè era una campanya que sobretot ens agradava perquè hi jugava tota la família, no? Sobretot els nens, no? a buscar el jeroglífic, a buscar l'endevina, a veure on és i obtenir un premi per tota la família. I ens va agradar molt que poguéssim tornar a participar i estar una altra vegada units en un moment que t'havies determinat. Però nosaltres el que volíem era potenciar que la gent passegés, que la gent sortís al carrer, que la gent mirés les botigues. Jo sempre dic que els aparadors són com els ulls de la ciutat, no? Llavors, aquestes finestres que tenim a l'abast de tothom, doncs home, les podem aprofitar per jugar també. Doncs és un bon moment, sí. Les bústies que recullen les butlletes són a 8 comerços que les guardaran fins a l'últim dia. L'associació sorteja de premi 2 lots de productes. A dins hi ha regals per a tota la família. Aquest sorteig es farà el 18 de juny en el marc del Shopping Night a les 9 del vespre i a la carpa que l'ACO tindrà davant de Sant Esteve.